Aquest dimarts a la tarda, la Federació Catalana d'Handbol ha fet públic les convocatòries de les seleccions catalanes infantil, cadet i juvenil, tant en femení com en masculí. En aquestes convocatòries hi ha molt bones notícies per part del Club d'Handbol d'Ascó, ja que fins a 3 jugadores del club asconenc aniran al CESA, juntament amb les jugadores formades a la base del Club Verd, com són Carlota Martínez i Judit Lanceta. En la infantil femenina, les jugadores Blau Jordà i Ariadna Pujol han sigut elegides per la seleccionadora Maria Estrada per estar dins la convocatòria per disputar aquest CESA. Per la seva part, el seleccionador de la cadet femenina, Toni Alférez, ha convocat a l'asconenca Agnès Grau per la llista definitiva per disputar el CESA. I per finalitzar aquestes convocatòries de la catalana, les jugadores formades a la base del club asconenc, Carlota Martínez i Judit Lanceta, han sigut escollides per formar part de l'equip juvenil. Molt bones notícies per part del Club d'Handbol d'Ascó, ja que fins a 3 jugadores naturals d'Ascó formaran part del CESA 2023, que es farà del 3 al 8 de gener a Benidorm.